Bona nit, benvinguts al canal de Tirant-lo Dau. Estem aquí una nit més a Ombres de l'Atlàntica, d'Ashtung Tulu, i tornem amb els nostres tres investigadors espies. En Marc. Què tal, Marc? Sidio? Bona nit. Bé, home, amb ganes de seguir aquí, saber més i fer servir els punys i les armes, tio. Que per això et vas fer un personatge, no? Amb punts allà. ¿Dónde está el combate? Vols comptar caselles i aquestes coses, no? Claro, home, això segur. Si no, malament. Molt bé. Després tenim en Xavi Febrero. Què tal? Ei, molt bona nit, guapos i guapes. Amb moltes ganes de fotre una mica de canya, això. I a veure si ens en sortim. I tant, segur que sí. I acabem amb en Fer. Què tal, Fer? Hola, bona nit. Doncs amb ganes de Charlotte tocar amb les mans aquell llibre tan interessant. Bueno, em vas tocar uns quants, no? Quin és el que et crida l'atenció? El que vol l'Ernest, per suposat. Vale. Perfecte. Doncs posem una mica de música i tu mateix, Xavi. Música està trigant. Vale. Com vulguis. Doncs veiem una escena en la que la Lakshmi, no la Lakshmi actual, sinó una Lakshmi uns 6 o 7 anys més jove, està al damunt d'un escenari. L'enfoquen molts llums i està acabant una nota d'una cançó i se sent l'ovació del públic. Un públic entregat a aquest final i absort en aquest final èpic d'aquesta cançó. No se n'adona, però nosaltres veiem en aquesta cara de Lakshmi unes llàgrimes que cauen amb uns ulls tancats, plens de ràbia, que no li impedeixen fer una gran actuació i ser aplaudida. I darrere d'aquests ulls té el record de fa uns minuts, a darrere, entre bambalines, abans de sortir a fer aquest últim tema, aquest bis que s'acostuma a fer en els concerts. I la veiem enfonsada, amb el cap enfonsat, envoltat d'aigua, ofegant-se. I de cop i volta aconsegueix respirar. I veiem un home que l'està pressionant a darrere. Que surtis a cantar, que m'és igual tot això que t'està passant. No ens interessa. Això és un negoci, ho saps. I si estàs aquí és per mi. I la torna a enfonsar. I torna a desesperar-se. Se sent sense oxigen. Fins que torna a sortir. I plorant, prega que la deixin anar. Sisplau, prou, he de marxar. Que no! I la tanquen al lavabo. I la veiem arraconada, plorant al costat de la porta, mentre unes veus al darrere parlen. Són 2 homes. Ha de sortir. Ens ho devem. Són molts diners els que ens estem jugant aquí. I tornem a l'escenari. Com aquest aplaudiment encara és més gran. Els espectadors tots dempeus, aplaudint, tirant flors a l'escenari. Les llums la il·luminen, la ceguen. És pràcticament incapaç de veure res. Entre les llàgrimes i aquests focus, només pot pensar que desitja estar a un altre lloc. I en aquestes, identifiquem l'home que l'estava forçant a l'interior, com surt. L'abraça, li fa un petó i es dirigeix al públic. I aquí tenim la gran Lakshmi! Un últim aplaudiment, si us plau! I l'agafa sota el seu braç i se l'endú cap a dins mentre continua plorant i ja d'esquena al públic, desconsolada.
I amb aquest record tornem a aquell cafè a prop del Danubi. En aquesta tarda el sol ja està caient, és horitzontal, tenyint tot de taronja, el riu, els carrers, les tasses on teniu el cafè. I veiem aquests 4 nazis que arriben baixant al carrer. 3 d'ells els identifiqueu, són alts, forts, tenen barrets d'oficial i a la solapa de la gabardina negra tenen unes calaveres platejades. Els identifiqueu com a membres de les SS. I al mig n'hi va un més llargarut, alt i prim, ulleres rodones, petites, amb una vestimenta lleugerament diferent, més grisosa, i un símbol que no heu vist mai, com un pin penjat aquí a la solapa, també platejat. És la peülla d'un gos, la marca d'un gos. I creuen al carrer. Sents a Arthur en alemany que el més alt els hi diu: espereu-vos aquí, només seran uns minuts. I encara els veus al llindar del carrer com estan xerrant aquells 3 i l'altre segurament es dirigeix cap al Club Fènix. Sentiu la porta tancar. I l'escena és vostra. Laxmi, la Charlotte encara està allà. Què fem? L'esperem? Sí, no la podem deixar sola. És molt jove. Però té taules. Jo crec que se'n poden sortir, això sí, hem d'estar alerta. Els altres 3 nazis entenc que es queden al bar on estem nosaltres. Estan al carrer. N'hi ha 2 que no els veus, però un està fumant just on comença el carreró. Van armats? El que fuma, sense problema, li pots veure una pistola, una Luger, al cinturó. Esperem-nos una mica, esperem que la Charlotte surti en breus. Charlotte, tu on ets? No estaves amb ells, a fora? Està dins. Què estàs fent? Jo estic dins. Estic acabant de repassar-me aquell llibre. I suposo que si arribo a escoltar la porta obrir-se. I sí que m'arribo a despistar una mica i mira qui ve. Al passadís veus que a l'altra punta, d'esquena, en Sidler està parlant amb un home llargarut, gabardina, vestit de nazi, amb el barret i una cinta vermella amb el símbol. En Sidler li dona unes claus i es dirigeix al primer despatx i l'obre i entra a dintre. L'interessant, entre cometes, és el segon, si no m'equivoco, no? El segon és on estava assignat a Elrich Mann. El primer estava assignat a un tal Albert Fuchs. Vale. Has dit que ara mateix és com que han entrat, no? En Sidler s'ha quedat on estava. És el nazi aquest ha entrat al primer despatx. Vale. Doncs acabo de repassar-me aquell llibre. El tanco, miro l'hora. Trec un petit rellotge d'una de les butxaques, de la jaqueta. Veig que és tard. Segurament m'estaran esperant els altres i el deixo a la prestatgeria i m'apropo a recepció. Ha sigut molt interessant aquesta lectura. Gràcies. Ha trobat el que necessitava? Més del que pensava.
Molt bé. M'agradaria dir-li que pot tornar quan vulgui, però no és així. Necessitarà una invitació si vol tornar. Sap greu. M'encarregaré de trobar-ne més. Llocs com aquest no hi ha a tot el món. Molt bé. Doncs gràcies per passar per aquí. Que tingui una bona nit. Igualment. A la que passes per davant del despatx, a dintre sents que algú està remenant algun calaix i està escrivint alguna cosa. És tot el que arribes a sentir. I llavors ja tens la porta després de parlar amb en Sidler, tens la porta de sortida. Darrere aquest vellut. Vale, el que remena has dit que era bàsicament de les habitacions, o sigui, un calaix d'una de les habitacions. Del despatx on ha entrat. Vull dir, sents moviment de que algú està treballant allà dintre. O ha obert un calaix, està escrivint alguna cosa. D'acord. La porta està tancada. Perfecte. I surts? Sí, surto fora. A la que surts del carrer, a un costat, que és d'on veníeu, veus que hi ha tres nazis passant l'estona, no estan fent res. Dos d'ells estan xerrant, un està fumant. Cap a l'altre costat no hi ha ningú. Cap on vas? Busco una mica amb la mirada els meus companys. Suposo que no estan lluny d'aquí. No els veus, però heu vingut per on hi ha els nazis. Doncs sí, segueixo. Faig una mica com el camí de tornada. Direcció a la casa del bibliotecari. A la que passes a prop dels nazis, et diuen alguna cosa, una xiula. T'estan repassant. Els hi dius alguna cosa? De lo poc que sé i que he après avui. I com un danke amb un petit somriure i segueixo caminant. Veus que un d'ells comença a dir més coses i tal, però un dels altres el para. Li diu, va, estigues pel que has d'estar. A la cafeteria del davant veus a l'Arthur i a la Lakshmi asseguts prenent un cafè. La veieu, Charlotte. Què? Anem a la casa del bibliotecari? No ens has d'explicar res? El què? Que han entrat varis nazis a la biblioteca? Sí, no et sembla interessant? Li expliquem una mica tot el que hem vist i tot el que hem fet. Que si vols entrar a la biblioteca, la porta és oberta. I lo dels despatxos ho sap ell? Ella, perdó? Sí, crec que li expliquem, no? Sí, la podeu posar al corrent, no?, de qui hi havia a cada despatx. I que al despatx de l'Erlich semblava que algú havia pogut entrar. Potser alguna pista dins. Però de mentre, si voleu, anem a casa del Wilhelm. Crec que ara és un bon moment. Estarà ocupat amb ells. Vaig a pagar. I m'aixeco per anar a pagar els cafès. I a la que t'aixeques veieu que sentiu la porta una altra vegada del club i veieu els 4 nazis que surten d'allà. Surten del carreró i tornen a enfilar al carrer principal. Se'n tornen van a buscar un pont per creuar el Danubi i tornar a la ciutat vella. Ja heu pagat. Charlotte, tu saps que pot ser un
tipus de nazis amb la peulla d'un gos? Em sona així molt per sobre. No. No. Portem el primer dia i ja hem vist dos destacaments que no coneixíem. Està més embolicat del que ens pensàvem. Bueno, cap a casa al Wilhelm. Què fem? Lakshmi, tu entretens i la Charlotte i jo ens colem? Charlotte? Jo puc cantar. Parlar és més complex. Potser ens pots presentar i a partir d'aquí... A veure què fem. Sembla també que aquells nazis estaven deixant una nota a un dels despatxos. Ja has dit que tenies via oberta, no? Sí, després tornem aquí i acabem de repassar tot el que hi hagi aquí, no? Doncs no perdem el temps. Bé, investiguem una mica la zona i veiem com de factible i fàcil és entrar a la Ja hi casa. havíem estat, no? Sí, I hi havíem havies estat. mirat... Ja havia estat algú, ara no recordi. La Charlotte, si no m'equivoco. Ah, la Charlotte, no la Crec que sí. és veritat. Sí. Sí, que hi havia un majordom i una... Sí. Ara no em surt el nom en català. Bueno, hi havia dos servents. La minyona. No, mai La minyona, això. Sí. Que semblava que fossin alemanys, no? No, austríacs. O austríacs, o sí. Sí. Vale, doncs tornem a aquest barri benestant, camineu durant mitja horeta per arribar allà. El sol ja està caient quasi del tot i ja s'encenen els fanals en aquest carreró. Hi ha gent que torna a treballar a casa i va obrint les portes al llarg de tot el carrer. I al davant tenim aquesta casa de 3 plantes, la planta de dalt que queda, sembla unes golfes, la planta del mig que té aquest balcó i la planta de baix on la Charlotte va veure que potser pujant pel forjat es podria arribar al primer pis. Tot això darrere un petit pati i una valla també forjada que dona directament al carrer. Hi ha llum a les golfes, a dalt de tot, i hi ha llum a una de les habitacions de baix. A la primera planta no hi ha llum. Millor. Entreu vosaltres i jo, si veig que pot haver-hi problemes, faig de distracció. Des d'aquí fora. Puc muntar una escena, no patiu. Vaig cap dalt, doncs. Sí, jo el mateix. D'acord, voleu pujar per això, pel forjat aquest, fins al primer pis, fins al balcó. És la La idea? Charlotte també? Sí, tu també, Charlotte? Sí. Charlotte per pujar per allà sí que deixarà baixa les sabates de taló. Perquè si no... Entenc que l'edifici és planta baixa, primer pis, segon pis, eh? Sí, Golfes, sí. No, primer pis i golfes. primer pis i golfes. Sí. Que en aquesta època es podria entendre que les golfes moltes vegades s'utilitza per tenir un petit habitatge pel servei, per exemple. Vull dir que això es podria fer pensar que hi hagi llum allà, Sí, vol dir que algú del servei està a la seva habitació o el que sigui. Vale, doncs farem una tirada, jo crec que o d'agility o d'agilitat o de coordinació, que preferiu, amb escalar, que és d'atletisme. Coordinació i no coordinació? El que vulguis, o coordinació o agilitat, els dos em serveixen. Coordinació. Sí, el mateix els dos. És... Vale. Em tocarà atletisme, llavors. Claro. Vale, doncs escalar, no? Sí, 2 èxits, Ostres, Per fer-ho bé, o sigui, per arribar a dalt i no fer soroll. 2 èxits, eh? 2 èxits cada un, eh? Han de fer? Sí. Vale.
També que no se m'oblidi, la inèrcia està bé o tenia que baixar al canviar d'escena? Ha de baixar. Hem de Ah, baixar. Està a vale. 2. Perfecte. Ho teniu a 2. Els puc ajudar fent així? I Però tirar un memòria. dau per ells o és ridícul? Comprem un cada un. Vinga, Pots ajudar-me a... pues, No, vinga, va. Ajudes, però també obstaculitzes, no? Perquè sou més gent allà intentant-ho. Clar, doncs, Vull dir que... si ho considerem així, doncs no, ja està. Cap problema, cap problema. Pillem cadascú un dau i ja està. Ens quedem a 0 de... D'inèrcia. La baixo jo, si no faig res en aquesta escena. Us tiro. Vinga. 3 èxits. Bum! On es marcava? Què marco? Guanyeu un el- momentum. Marco el 3, no?, en aquest cas? Abans de la tirada? Marques 3, crec que sí, no? Sí, em sona. Mira, ja està. Un èxit només tens, eh? Necessites un altre. Si no faràs soroll. Arribaràs a dalt però faràs soroll. Perquè els 3 del John no poden ser 2 pel John i un del regalo, eh? Vale. Pots gastar fortuna per repetir daus, si vols. No perquè poden sortir 0, en aquest cas, d'èxits. No, pots decidir quins. Clar, pots repetir Clar, amb els èxits- dos que no han sortit bé. Podries tornar a tirar el 9 i el 16, sí. Sí, Ah, doncs mira, me la jugo. doncs resta't un de fortuna. Vale. I tiro 2. Mira, l'èxit extra. Vale. I heu guanyat un d'inèrcia. Sí, en tenim un. Si marcaves els daus, Fer, i després li dones a tornar a tirar, tu feies... Podies fer des del xat, sí, Perfecte. per la pròxima. Vale. Hòstia, havies de treure 8, eh? És que clar, tampoc ho tenies molt... No ets molt àgil ni sigilosa ni... Vale. Arribeu a la primera planta, un després de l'altre. Entenc que l'Arthur va davant. Sí? I li dono la mà per... I l'ajudes a pujar. I aquí et trobes que el balcó està semiobert. És el nostre dia de sort, Charlotte. Hem de buscar la biblioteca. I aquest cop no tindràs temps. Ja el tindrem després. I miro una mica que hi ha a l'obrir una miqueta al balcó. El balcó dona a un dormitori. Hi ha un llit de matrimoni, alguns quadres de paisatges, un on es veu el Danubi amb un vaixell, i hi ha una porta al final de tot, d'aquest dormitori. A tot això que la Karen està amb la Lakshmi, eh? Vale, sí, ja m'imagino que no us l'heu passat així. Vale, has dit que hi ha, bueno, no hi ha cap tipus d'escritori així que tingui algun llibre a sobre. Allò que el típic que et deixes algun llibre amb marcapàgines. Una cosa així més clàssic. Sí, podrien haver-hi. A la tauleta de nit hi ha alguns llibres. Aquest senyor es passa el dia llegint. Però és ficció. És novel·les d'espies i històrica. No Sota res la, rellevant. sota la porta hi ha llum? Entra una mica de llum, sí. O sigui, a l'altre costat hi ha llum, eh? Mhm. Vale, Charlotte. Hem d'anar cap al passadís. Aquí no hi ha res de lo que estem buscant. Obro la porta sense fer soroll. Trobes un replà amb unes escales que baixen avall i 3 portes més. Una d'elles està semioberta i ja veus que és un lavabo al final del passadís
i les altres dues estan tancades. La llum que veies ve de baix. Aquí dalt estan totes les llums tancades. Era una mica de llum de baix. Les escales per pujar dalt també hi són? Sí, també estan aquí. Sí. No hi havia cap llum a la primera planta. Crec que podem obrir-les sense més ni més. Tu una i jo l'altra. D'acord. I fem això. Arthur, obres una habitació i veus armaris, roba, algunes estris de muntanya, és un armari magatzem, uns esquís. Charlotte, tu obres un altre i és un altre dormitori. Sembla un dormitori fet per convidats. Amb tot ben posadet i unes flors a algun lloc i com si no s'hagués tocat en setmanes o mesos o anys. Està tot massa ordenadet, com perquè algú aquí hagi vingut a llegir aquest llibre o guardar-lo. Doncs torno al replà, esperant a Arthur. No se't sent, ara? No hi ha cap drap blut? Alguna cosa que pugui veure d'estrany d'aquest paio? Veure què? O sigui, buscar alguna... Vale, hem vist eines, algo de muntanya, però alguna cosa més estranya, estil alguna túnica de cultista o alguna... Et vols passar una estona buscant? Vols remenar els armaris? Obrir les capses? Perquè estaràs no molta estona, però vull dir que és una acció que has de fer i que pot provocar soroll. Ho dius amb un toc, inspira una confiança que flipes, Sí, perquè si li podem tenir alguna per agafar-lo els collons d'alguna manera, això ens pot anar bé. Vale, doncs fes una tirada... Què faríem aquí? Jo crec que és coordinació amb sigil... Furtivitat urbana. A veure, furtivitat, cover for moving silently. Sí. No? Sí. És la meva especialitat. Un èxit. Un Ningú èxit? t'està prestant atenció, sí. Vale, doncs tinc 14 i tinc a més especialitat. Per tant, no gasto res. No sé si és molt... Bueno, és igual. Vale, puja la inèrcia. Molt bé. Comences a obrir capses i a l'armari buscant alguna interessant. Aquest home és un acadèmic. Aquí té vestits, trajos, moltes americanes, molts corbatins, papers de totes les conferències que ha anat fent. És un tio que a la seva joventut li agradava molt la muntanya, però no hi ha res que et faci creure que aquest senyor està Cap secta ni No. que... Vale. Surto, me trobo la Charlotte i Charlotte, que aquest home no sembla pas... no té res, o igual no ho té aquí, potser la seva dona no ho sap. Però per què vol aquest llibre si no l'ha d'utilitzar? Qui et diu que no l'utilitzi? Potser les seves aparences s'enganyen. Sí, l'armari no té res per això. Si Havies dit busquem que... Digues. Si busquem una biblioteca, més val que anem cap baix. Digues, Charlotte. No, es preguntava a l'Eduard, havies dit que hi havia escales de pujada? Havies dit o no? Cap a les golfes.
Ah, vale. Que allà havíeu vist llum, sí. Vols anar cap dalt, Charlotte? No estic del tot segura. Crec que em fiaré més a tu. La biblioteca hauria d'estar baix. No sabem si té soterrani tampoc, però bueno, anem cap baix. Lakshmi, a tot això, què estàs fent? La meva idea és intentar no estar, o sigui, passar relativament desapercebuda, però intentar controlar per un costat si s'acosta algun cotxe sospitós i per un altre la llum de les golfes i si hi ha moviment o qualsevol cosa. Mentre dissimuladament jugo amb la Karen, etc. Vale. El carrer, a la que han passat uns minuts, cada vegada està més tranquil. Ja no hi ha llum del sol i l'única llum que hi ha és la que il·luminen els fanals. Es veu un barri molt tranquil. No, res et fa patir. L'única cosa que et podria fer patir és que el senyor Sidler tornés en algun moment donat. Que això sí que et podria alertar d'alguna manera. Però no nota res especial. A baix sí que has vist el moviment de llum, que potser s'ha obert aquesta habitació i ara aquesta. Qui hi hagi baix treballant està fent feina d'un lloc a l'altre. Perfecte. A la que poseu un peu per anar cap avall, sentiu les passes d'aquest majordom. Passa pel passadís just per sota l'escala. Clac, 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 clac. Per davant nostre? No, al pis de sota. Vosaltres acabeu de posar un peu. Sí, però o sigui, el veiem passar, no? El sentiu just a sota l'escala. Doncs haurem de fer passes molt silencioses per baixar. Això crec. Jo els puc situar o des de fora és impossible que sàpiga? No, ara mateix no, perquè estan en una segona capa, com si diguéssim. Perfecte. Més endintre. Doncs feu-me una tirada de sigil. Furtivitat urbana, per exemple. Puc gastar un de fortuna i per dir que el tio aquest li És agrada... És sort. No. Què? No? Seria boníssim. No, perquè no m'ho comprarà. Però és de nit, porta tot el dia, és alcohòlic i no està amb el millor de les seves capacitats. Vale. Si vols gastar, espera, anem a revisar, vale? El sistema. O sigui, tu vols gastar-me un de fortuna Per crear la veritat, no? per crear... Una veritat i dir que aquest tio va borratxo. Vale. I no una nova serà... a l'escena... Vale. I fer possible l'impossible, que seria moure's sense... No, baixaríem la dificultat. O baixar la dificultat. Vale. Ara va dir, amb inèrcia també es podia fer, el de crear una veritat? Només fer una tirada... O sigui, si superes una tirada, pots vale. gastar un d'inèrcia per modificar alguna cosa d'aquesta tirada exitosa que has tingut. Però ara he creat una veritat que serà duradera, entenc que aquest tio dirà Durant l'escena, sí. Vale, doncs tu diràs. Sí. Doncs dificultat 0. Però em tirareu igualment, perquè si hi ha una complicació... Correcte, les complicacions... Bueno, pujarem el momentum. O inèrcia pujarà. Sí. Bueno, de moment. Vale, furtivitat urbana... 3 èxits que puja la inèrcia. Vinga. Ja quan l'heu sentit passar per sota l'escala ja heu vist que el seu caminar era una mica erràtic. Aquest home porta moltes hores sense el seu senyor a casa i després de cada àpat es fa unes herbes i ara al vespre només li queda servir el sopar, que ja el té preparat. S'ha relaxat una mica i potser s'ha passat amb la ginebra.
Encara no ho sabem. No? Veus? Mira. No l'hem vist. Ara, per No ho exemple, he vist. podia gastar una inèrcia per dir que es queda dormit, sopant. No, perquè no estàs afectant la teva tirada. No estàs D'acord. afectant-te. Bueno, jo Vale, crec vale. que no. No, no ho crec. No, Jo crec que és més de fortuna, això. És un D'acord. gasto major, sí. vale. Perfecte, m'ha quedat clar. Què veiem? Baixeu l'escala i veieu una porta que per sota hi surt llum, que és per on ha entrat aquest senyor. Que per la situació i tot us dona la impressió que és la cuina. Dos portes obertes molt a prop vostre, amb un gran saló a l'altre costat i una taula de menjador parada només per un, a un costat. A l'altre costat hi ha una porta tancada. No he vist roba de dona? No. Vale. Al menjador hi ha alguna estanteria, alguna biblioteca? El menjador està bastant farcit de llibres, hi ha quadres també, però hi ha molts llibres. Hi ha una llar de foc, de pedra, maca, i al seu voltant, vull dir, al costat i costat, té unes grans estanteries plenes de llibres. Hi ha alguna estatueta, alguna pedra, alguna... sí, moltes coses. Charlotte va de cap a buscar aquell llibre a les prestatgeries. D'acord. Entenc que l'altra porta és on ha anat el majordom. Hi ha dos de portes, una que és on ha anat el majordom i una altra porta. A part de la del... Sí. I jo no sé quina és la dels dos que ha anat el majordom. Saps que n'hi ha... Sí, perquè una Està és a la dreta i a l'esquerra, heu sentit obrir-se la porta de la dreta, a l'esquerra no. I a la de la dreta s'hi veu llum al terra. Vull dir, on ha anat el majordom s'hi veu llum. Tancaré la porta darrere de la Charlotte? Del menjador. Sí. Per donar-li una mica més de temps. I m'aniré a la porta, a l'altra. Vale. L'altra porta, a la que intentes moure el pany, està tancat amb clau. Ja veus que hi ha una ranura. Charlotte, tu et poses a mirar els llibres i no et sembla que hi hagi res d'ocultisme aquí. Hi ha de geografia, d'història, de psicologia, ficció, hi ha molta novel·la, molt de llibre. Però així anar repassant no veus aquest llibre dels records foscos que estàs buscant. Intento deixar-ho tot tal com estava, inclús si hi havia algun llibre lleugerament torçat, que quedi tot al mil·límetre. He estat en cap moment aquí. I busco surto i miro una mica què està fent Arthur, i allà on estigui miraré alguna habitació contigua, alguna altra que no hagin revisat. Només n'hi ha una. Només hi ha una. Està tancada amb clau. Quan et gires, quan surts, te miro, m'atanso i et dic, necessitem una clau. La porta està tancada amb clau. No li vols... Potser la porta el majordom a sobre. El majordom no ens pot veure la cara, doncs. No estava... Semblava bastant tocat, aquest home. I ara sí, el que faré és gastar una fortuna perquè es quedi clapat a la taula. Vale. Es queda a la taula de la cuina. Es anava posant el cap així una mica, s'ha anat endormiscant fins que sentiu cloc.
i l'home dorm. El... Però en aquest instant, Lakshmi, apareix un cotxe negre, l'identifiques com un taxi. Es para just davant de la casa i veus en Sidler. En baixa. Es dirigeix cap a la finestreta per pagar. Buah. La Karen. Sí, què? Clar, jo no em puc entendre amb ell, no, en realitat? Perquè ell parla alemany, jo escrivia com que sigui, i jo no parlo una puta merda. Agafo un paper que tingui i escric una nota molt ràpid i li ensenyo. I li escric el nom amb el qual coneix l'Arthur. Es veurà en el que posa John i molts interrogants i li senyalo la gossa, la Karen, com dient l'he perdut. No sé si l'has vist, si em pot ajudar a buscar-lo. El que passa, clar, jo li dic que ell no m'entén, però teatralitzo, no? Ja. Com, no sé on és i ens hem perdut per aquí, no sé què, i intento parlar amb ell. I et diu alguna cosa que no entens tampoc. Tira'm... Ell sap anglès, nosaltres també? O això ho hem de saber? Ell sabia anglès, Sí. Vale. En Sidler sabia anglès. Vale. Llavors canvia el tema. Bueno, potser no, Potser prefereixo que sàpiga... O sigui, que es pensi que no ens podem comunicar, Vale. Doncs ell per això primer t'ho diu en austríac i després t'ho diu en anglès, que sí que ho entens. Em diu, però què m'estàs dient? Que has perdut el teu amic? Que... Així, amb un anglès macarrònic, fem veure que pràcticament no el sé parlar... Bueno, seria mica ridícul, no? Perquè sent índia, en aquella època hauria de dominar l'anglès i hauria de saber, no, això? O podria colar que no? Podria colar que no si fossis d'un poble molt remot, l'únic que no estaries per Europa. Però bueno, si el vols enganyar... Sí, jo crec que prefereixo que no sàpiga que el parlo. I la teva intenció final, És... com el vols distreure? O sigui, què vols fer? Que entengui d'alguna manera que he perdut l'Arthur, el seu John, i que m'he trobat la gossa, m'ha portat fins aquí, però que l'he trobat perduda un tros enllà i que m'ajudi a buscar-la, si sap alguna... si em pot acompanyar o qualsevol merda. Vale, doncs fes una tirada d'enganyar. Amb perspicàcia, no, això? Sí. Què seria? Engany? O encant no colaria, no, aquí? Jo crec que no gaire. Vale. Enganya'm, m'has dit, amb perspicàcia, no? Sí. Vale. I serien 2 èxits, per endur-te'l a fer una volta. Bueno, tenim inèrcia per parar un tren, no? O en compro un. Compro un dau, vale? Ara baixa la inèrcia. En tiro 3. 2 èxits. I et diu... miri, la puc acompanyar, si vol, a l'oficina a la comissaria d'aquí dalt i a veure si la poden ajudar a trobar el seu amic. Jo molt emocionada, no? Com molt vehementment perquè sentin el soroll i començo a dir: "Oh, senyor Sidler, senyor Sidler! Sí, gràcies, Sidler, sí!" I te l'endús. Sí. Cap enllà. Perfecte. Tornem a dintre, doncs. Heu sentit aquest soroll de que l'home s'adormia? O que hi havia un cop a la cuina? Els crits de la Lakshmi no els hem sentit, no? No. Val. Busquem la clau, Charlotte,
Igual ho té el... La meva intenció és que se sentissin, però pots considerar que no els han sentit, És que ho veig una mica difícil, una casa d'aquestes antigues. Ells estan com més lluny de la porta. Busquem la clau, Charlotte. La clau, necessitem la clau. El pany és fàcil de forçar? És un pany interior d'una casa. No, sí. No està blindat, això. Busquem la clau, Charlotte, si no... Intentarem d'obrir. Torno a mirar a l'habitació, a la seva habitació. Si vols. Jo busco el majordom, doncs. En seguida. I vas allà com amb passes el més lleugeres i més lentes possibles. Torno a pujar cap amunt. I jo buscaré el tio aquest, si té les claus. El majordom, ja quan el veus, és un home gran, calb, amb una mica de sobrepès, que ara mateix està amb els dos braços així, a sobre la taula. I ja li notes que a una de les butxaques li sobresurt un bulto, que podria ser un manyoc de claus, perfectament. Doncs per això estem. Agafaré uns quants coberts petits de postre. Els ajuntaré i intentaré de fer l'intercanvi. Vale, doncs això sí que seria amb coordinació, perquè és bastant d'allò, i... No hi és què robat, seria? tio. Hi és? Estil? No hi és. No? Cover d'opere... No, això són tàctiques, no? El que s'assembla més és furtivitat urbana. Jo crec que és això. Pues... És amb coordinació, perquè coordinació sí que ho descriu una mica així. És sleight of hand i coses així. Vale. Dificultat 2, Pues si estigués despert seria dificultat 4. Me gasto un punt d'inèrcia i tiro amb coordinació. Uau! Ets el màquina, com ho fas, tio? 6. 6 èxits. No hi ha més que 6, el màxim d'inèrcia és 6. No es pot tenir més. Sí, ho he deixat a 6. Doncs el que faig bàsicament és això, és agafar uns quants coberts, simular el bulto i aprofitant una respiració faig el canviazo de forma ràpida i precisa. M'allunyo a poc d'esquena amb les claus a la mà, si són les claus, clar. Són les claus. Després de 6 èxits ara et dic que has trobat una ferralla. Charlotte, tu estàs revisant a veure si les claus estaven en algun d'aquests calaixos. No trobes les claus, però al calaix de la tauleta de nit sí que trobes un paper que hi ha el mateix símbol que li heu vist en el nazi, aquesta peulla de gos, dibuixat, mal dibuixat, i amb alguns interrogants, amb un escrit de qui són aquesta gent? I a sota hi posa Albert Fuchs. I hi ha... Bueno, com si estigués intentant averiguar qui és aquest senyor. I què és aquesta organització?
Com si ell no ho sapigués, però li intrigués una mica aquest tema. Me'l guardo una mica. O sigui, però és un paper com molt... O sigui, que té... Sí, unes notes de... Sí. Així ràpidament, o sigui, ho puc memoritzar o és una que necessitaria emportar-m'ho? Si ho vull No, tindre ho pots memoritzar. És simplement la idea de que aquest senyor també es pregunta qui és aquesta divisió i qui és aquest Albert. Vale, doncs ho deixo tal qual estava. Ni un mil·límetre menys, ni un menys. Però l'Albert Hooks era d'allò. És el despatx número 1. Per tant, sap qui és? O no? Sap qui és l'Albert Hooks? Però entenc que és com... Per què té relació amb aquesta merda? Sí. Què és aquesta organització que forma part? Un Alzheimer molt heavy, però no crec. No és que es pregunti qui és l'Albert Fuchs en el sentit de qui és. Ja. D'on ve aquest tio, d'on baixa. Perfecte. Entenc que us trobeu els dos davant la porta, no?, amb aquesta Charlotte, que tornes a baixar, i us trobeu davant la porta d'aquesta que està tancada. La clau, no tens cap problema en trobar-la. I obres un despatx. Un despatx tot de fusta, tot d'armariets de fusta, per dalt i per baix. Llibres per tot arreu, lleixes plenes de llibres. I al final de tot una taula. La seva taula de despatx, amb una llum de metall daurat, un tapete verd. A sobre hi ha diversos papers. Hi ha un llibre obert, de bat a bat. Charlotte deu ser aquest llibre? Espero que sí, i el tanco per veure la portada. És el Records foscos. Una edició, una traducció a l'anglès d'aquest llibre. Miro així ràpidament on té el marcapàgines, on el tenia. A la pàgina 38. No és alguna secció interessant, ni molt menys. Allò que diguis, sembla que l'ha posat aquí perquè és com algo molt interessant. Sembla que se l'estigui llegint de pe a pa. Així, fullejant-lo ràpid, et dona la sensació que és un llibre d'experiències relacionades amb els somnis. De gent que explica testimonis, però això fent així passant pàgines i veient que són com cada secció és una persona i explica quin somni ha tingut i l'Arthur diu, Charlotte, que hem de marxar d'aquí? Ja tindràs temps. Ho sé, i el tanco ràpidament. Me'l poso a la bossa, al bolso. Deixem un llibre a sobre, a la mateixa posició, un altre llibre. Li tornarem les claus al majordom i fotem el camp d'aquí. Si es pot sortir per alguna de les finestres de la planta baixa on estem. La planta baixa, totes les finestres tenen un forjat a fora, que impedeix. La porta. Vaig a per les meves sabates. I vaig al lateral de la casa. Me les torno a posar. I sortiu al carreró, ara ja és fosc. I no hi ha la Laxmi. No hi ha la Laxmi. Laxmi, esteu davant, heu caminat durant 10 minuts i esteu en una petita plaça on a l'altre costat d'on esteu hi ha un edifici estret amb una porta grossa oberta, de bat a bat hi ha llum a dintre i el que destaca més d'aquest edifici per sobre de tot és una bandera nazi de 3 metres, 4 metres, penjada del balcó. I posa austríac, suposes, comissaria de policia.
I a Sidler et diu entri allà i segur que li prenen declaració i busquen el seu amic. Si igual em quedo aquí fora amb la gossa mentre ho gestiona. Puc intentar... No sé, Quanta estona hem pogut caminar? 10 minuts. Vale. I aquest home quina edat té? 60 llargs. Vull dir, 60 llargs dels anys 30, vull dir, és gran. Vale. Puc intentar... No sé si donar una instrucció al gos o que entengui que ha de sortir corrents a buscar el seu amo i jo sortir darrere del gos? M'explico? O sigui, tu et fotràs a córrer? O sigui, vols que ell marxi, el gos marxi Que el gos em doni una excusa per sortir corrents i oblidar-me d'això. Quina relació tens tu amb la Karen? Pues la d'aquests dies. Farem una tirada d'animal handling. I això no sabia ni que hi era. Mira. Bueno, perquè tinc en anglès. No, bueno, igual. Això està... No, és que se'm posa en anglès. Fa ràbia perquè ho vaig traduir i ara ho tinc en anglès. Bueno, ja m'ho canviaré. No sé com es diu. Supervivència. Supervivència, vale. Cures d'animals, no? Sí, no sé què. Amb què? Voluntat, perspicàcia, raó... Podria ser amb voluntat. Sí, no? Perquè els altres... Realment. Vale. M'està ignorant o com va? Bueno, vale, ara. Vale, amb voluntat. I també aprofitaré i compraré un dau, vale? Ara baixo la inèrcia. Oi, 89 i un 20. Què dius? si o gastes un punt de fortuna o em quedo amb aquesta complicació. No m'has que 18, 19 i 20, tio. Mare meva, vaya triomfada. Baixo la inèrcia i gasto un punt de fortuna. I n'havia gastat un, si no m'equivoco. Passo a tenir-ne un. Fortuna, sí. Em poso un. I marco els tres daus, no? Aquí al xat. I tornar a tirar. Vale, un èxit. Uah, justet, Déu-n'hi-do. Doncs la Karen primer se't queda mirant, com no entenent el que li estàs dient. I quan ho pilla, es gira i comença a córrer, carrer enllà. I entenc que tu vas darrere. I penso, Karen! I foto a córrer. I en Sidler es gira. Froilán? Senyoreta? Es queda parat 2 minuts intentant entendre la situació, però ja no sabem què passa a partir d'aquí. Veus a la Karen arribar, Arthur. I a darrere la Lakshmi, molt al darrere. Sí. Karen, on estaves? Per què heu marxat? No has de marxar. Quan arribo, esbufegant. En Zidler! Estava arribant. L'he hagut de despistar i no se m'ha acudit res més que dir-li que t'havies perdut. Per això estava amb la Karen, si no, quin sentit tenia? I aquesta gossa m'ha salvat el dia. Li he demanat que et busqui i ha vingut corrents i he tingut una excusa per marxar d'allà. Estava davant d'una comissaria. Què volies que fes? Que entrés? No, ja està bé, ja. Sortiu d'aquí. Tenim bones notícies, ja tenim el que necessitem, podem anar a casa. Perfecte. De què es tracta? I això mentre caminem, El llibre? El llibre que hem vingut a buscar? Ja, però... Quin tipus de llibre? Per què ens estem jugant la pell? Coses aquelles de les que no creus, Lakshmi. Coses aquelles. No ho sabem encara. Ara... Esperar demà per entregar-li aquell sonat. És la millor idea entregar-lo, Charlotte? Sí, no? És l'únic que tenim, al cap i a la fi. Per cert,
No estava la finestra oberta de la biblioteca? Sí. Potser podríem saber què estava apuntant aquell tal Albert es deia, aquell home? Albert Fax. Però qui ho estava apuntant era el nazi, no? Has comentat, Charlotte, lo de l'habitació, dius? Ho podria haver comentat camí a casa de l'Ernest. Perdó, Ernest no, com es deia? Ernst, perdó. I jo pel camí li explicaré a la Laxmi un gest perquè la Karen bordi. Bueno, i a la Charlotte també, perquè la pugueu fer bordar en qualsevol moment. Els lladrucs d'un gos es senten de molt lluny i jo evidentment el reconeixeré. És la meva alerta, és quan ella considera que ha de cridar, no? Vale, d'acord. Doncs anem cap allà. Torneu... No sé si tardarà poc, no tardarà massa a descobrir que falta el llibre. Però ja no estem ni a la casa i si algun moment torna a la biblioteca tampoc hi serem allà. Ja tindrem tot el que volíem. Això no vol dir que no ensenyali. I ara sí, de nit, torneu a creuar el Danubi i us dirigiu cap a una altra vegada al club Sphinx, on heu vist aquells nazis que han entrat, on la Laxmi estava pensant que aquell nazi havia entrat a la sala de l'Albert Fuchs i la Charlotte ha trobat uns papers d'en Sidler també sobre l'Albert Fuchs i el símbol, però vosaltres us dirigiu fins a aquella finestra, que dona un carreró que ara mateix està buit a la nit. És una zona semi-industrial, amb naus, i ara no hi ha ningú que es passegi per aquí. La finestra segueix oberta. No hi ha cap llums ni res que em faci pensar que hi ha... No es veu llum. Ni cap alarma ni res, no? A priori. No es veu llum. Jo deixo a la Karen i li dic que si algú entra o s'atança a la finestra, que bordi i ens alerti. Mentre l'Arthur ajuda a la Laxmi i a la Charlotte d'entrar. Entreu per aquesta finestra, l'heu d'acabar d'obrir i esteu a dintre del despatx número 3. Per sota la porta sí que es veu un raig molt petit de llum, de claror. Sota la porta, quina? La que dona el passadís amb tota la zona comuna, com si diguéssim, d'això. Va, doncs, bueno, parem l'orella, no? Aviam si sentim alguna cosa abans de sortir. Sentiu, no cal fer tirada, se sent molta tranquil·litat i de tant en tant se sent una pàgina que gira. Unes passes d'algú. Potser hi ha dues persones aquí dintre amb vosaltres. He deixat la inèrcia. Vale. Bé, haurem d'entrar, no? Entrar i què? Trobar-nos-els de cara i... què fem? Haurem d'anar al despatx del senyor Fuchs.
tot apunta cap a ell. Sí, jo no et dic que no, però no podem anar improvisant tota l'estona. No, però demà ja no podem entrar aquí. Quan hi haurà un millor moment per entrar aquí? Com us agrada fer coses... Bé, sí. Creuarem els dits. Charlotte, estàs d'acord? No ens queda altra. Doncs... Buscaré... Endavant. Digues. Busco la meva pistola. Vale. Intentaré obrir la porta amb el màxim silenci possible i... Entenc que estem al despatx 3. Al despatx 3 sabíem de qui era? No estava assignat a ningú. I visualment veiem que està buit o que no... Sí, és que només hi ha la taula, un armari, no hi ha res guardat, no... Perfecte, doncs intentarem obrir en silenci i fer una ullada al passadís a veure si podem sortir tranquil·lament tots tres i dirigir al segon. Bueno, veiem. Obres la porta i veus que a tot el passadís està a les fosques, però al final de tot, a uns 15 metres del final del passadís, hi ha la biblioteca i allà sí que es veu una mica de claror, com si fossin llums d'aquestes de taula, no una llum general, sinó hi ha algú llegint. En algun punt no el veus, però veus una mica de claror. Sense dir cap paraula assenyalo amb el dit la número 1 de sala. Jo els vaig a mirar a la biblioteca, vosaltres aneu fent. Tu vas a la biblioteca? Doncs nosaltres, o si més no, la Laxmi anirà cap al... Sí, aneu. Sí, aneu al número 1. Si és només un, m'encarregaré d'en ell. Despatx 1 i 2 estan tancats. A la que moveu està tancat. Clar, el 2 sí que havien intentat entrar No, i l'1 també havien intentat entrar? No, el 2 només. Era el 2, era el de l'Elrichman. Bueno, havien intentat. Creieu que havien entrat, perquè tampoc era gaire difícil. Intento analitzar la situació. Crec que sóc capaç de... no sé, obrir d'alguna manera. Claus, jo no tinc, això segur. Ho has fet alguna vegada? A la vida? No tinc eines, no. Mentre tu estàs mirant, veiem l'Arthur. Perfecte. Aquesta silueta, amb barret, la pistola fora, avançant cap a aquesta biblioteca. Fes-me una tirada de sigil, de furtivitat urbana, Arthur. Per arribar, Sí, amb 1, èxit 1. Vale. Estic mirant que diu... Cuando hagas una prueba de sigilo y haya una cantidad limitada de tiempo para superarla... No? Jo crec que en aquest cas no et cal. Però bueno, en què et beneficia? Què et Me fa? regalen un dau. Ah, Però això és com una tasca, no? Quan hi ha el temps. sí. No cal. A veure, podria haver-hi el temps si aquest home estigués anant d'un lloc a l'altre i depenguessis... No cal. Vaig a tirar... És que me pilleu de momento, me gasto 1 perquè és molt probable que el recuperem. Efectivament, el recupero. Tu en furtivitat urbana ho recuperes tot. N'hauríem de perdre un per això perquè hem canviat d'escena? Ja l'he tret. Ja l'ha borrat, Perdó. sí. Doncs us en sumeu 2. Arribes sigilós a la porta i veus aquestes estanteries que ja havies vist de dia, aquestes butaques aquí i allà, algunes taules amb aquesta llum, i només hi ha
una llum oberta. Està al fons. És un home assegut en una taula, d'esquena a tu, d'esquena a la porta, amb un llibre obert al davant, llegint. I aquesta llum que li il·lumina el llibre i és tota la llum que hi ha en tot l'edifici ara mateix. Em vull apropar fins ell i si en algun moment sospite o els meus companys fan soroll i d'allò, el que li faré serà posar-li la pistola al cap i fer-lo estar quiet. Perfecte. Amb la tirada que acabes de fer, t'acostes al màxim de prop, a darrere d'una estanteria, però a 1 metre d'ell, per poder fer el pas, si cal. La cara de l'Albert no la conec, per tant no sé si és ell. No. Lakshmi, Charlotte, què feu davant d'aquestes portes? Cadascú està en una porta diferent, hem dit? O estàveu a la mateixa? No ho hem dit, però Vale. tindria sentit que estiguéssim una cada una, si no ho veus? El que ha dit la Has Charlotte... mutejat, eh? Mutejat, sí. Charlotte? Jo entenc que la Lakshmi va davant i llavors la Charlotte decideix... La Lakshmi va a la 1 i la Charlotte Vale. decideix si es queda a la 2 o si l'acompanya a la 1. Vale. Sento a l'Arthur com rateja aquesta persona. L'has vist acostar-se fins al llindar de la porta i quedar-se mirant la situació i després molt sigil·losament entrar. Però no has vist on t'ha anat. Doncs vaig a recepció a veure si trobo les claus de les habitacions. Bueno, dels despatxos, perdó. Vale. On hi havia en Sidler. Vale, va. Estan allà. Si no, anava a gastar inèrcia si es podia, però... Inèrcia després de la tirada. Sí, Sí, és hauríem veritat. d'haver tirat. Sí. Era fortuna. Fortuna. Però podria tenir certa lògica que les guardessin aquí. La de la... No, sí, les dues. Hi ha una còpia de les dues. Veus que tots els despatxos tenen 2 claus, excepte l'1 i el 2, que només n'hi ha una de cada un. Entenent que el propietari del d'això s'ha endut l'altre. Doncs agafo les dues i vaig cap a l'Asmi i li dono la de la seva porta, la número 2. Ah, bueno, perdó, la 1. Vale. Feu-me una tirada de sigil, de furtivitat urbana, els dos, amb èxit, només amb un èxit, per obrir la porta i entrar dintre dels despatxos. I amb agilitat, amb coordinació, amb què? Amb perspicàcia? Atletisme no era? Però sí, atletisme i... No, No, és sigil. sigil i però amb... A veure, a mi la lògica em diu coordinació, Vale. però si també bueno, podria està. entendre agilitat, No està. fins i tot perspicàcia... No, Clar, si fos una combinació o una cosa així, sí, no? Però sí, a mi va millor perspicàcia, però crec que té més sentit coordinació. gasto un Sí, d'inèrcia. al final és un Val. moviment de mans i de moure la porta i sí. Gasto un d'inèrcia pel que pugui passar. Sí, jo també, ja que Vale. som. Et baixen els dos? Vinga a gastar. Has dit, quina dificultat has dit que era? 2 o 1? Una. Un. Vale, doncs recupero l'inèrcia. Jo no me l'he baixat, eh? Jo baixo el que he gastat. Vale, doncs I sí, supero també un èxit, no? perfecte. Doncs entreu als dos despatxos. El despatx número 2, comencem pel de l'Elrichman. Perfecte. Està buit. Completament buit. Els calaixos estan oberts i tirats pel terra. Les portes de l'armari també estan obertes de bat a bat i queden fulls, hi ha fulls blancs per terra. Algú ha regirat tot això.
Dóna la sensació que algú ha estat regirant aquí. Charlotte. Segurament la mateixa persona que va obrir. I s'ho va endur tot, perquè no hi ha res. No queda res, aquí. L'estaven seguint. El d'en Fuchs, hi ha uns quants papers sobre la taula, uns estris d'escriptura, uns bolis i així. L'armari, si al passar l'obres està buit, es nota que porta poc temps aquí, però si mires els armariets de l'escriptori, hi ha un parell de notes que et criden l'atenció. La primera és aquesta... A veure, espera. Espera, que estic donant permisos. Sí, m'imagino. Ai. Sí, estic. Vaig estar mutejat. Vale. La veieu? Es diu Nota amenaça. Sí. Si el vols llegir, Lakshmi. Uepa, m'he passat. Sí. No es pot confiar en el nostre amic de Viena. No deixem res a l'atzar. Espero que puguis ocupar-te del tema per la nostra satisfacció. Treu-li tot el que pugui sobre la seva investigació. LM. LM. Després hi ha una sèrie de fulls que també els té guardats allà, del qual aquí en tens dos extractes que et criden l'atenció també. Són els següents. Vale, sí. Els veieu? Vale, doncs si els vols llegir també. Oh, i tant. La pedra negra. Encara res. Tot i que l'arqueòleg vienès sembla haver revisat la traducció de la doc, però realment ho ha fet? No estic segur de res últimament. Aquesta història es fa cada cop més confusa. També hi ha el tema del llibre de les màquines. Hem sentit que podria parlar de certs artefactes, però on és? Encara no tenim ni idea de la seva ubicació. Tot plegat sembla un laberint sense sortida. Per què tot és tan complicat? Potser hi ha alguna cosa que ens estem perdent? Això són notes d'un diari que té allà. I llegeixo també l'última, les localitzacions. Sí. L'Ehrlichman, sospitós, com sempre. Estem gairebé segurs que té les localitzacions de possibles llocs on podríem trobar els artefactes. Però no diu ni una paraula. Fa veure que no en sap res. Però ho sabem. Ens ho està amagant. Amb les seves notes en tindríem més que suficient. N'estic convençut. Què pretén? Potser està esperant alguna cosa? O algú? La paciència se m'està esgotant. Això és el que et crida l'atenció dels seus papers. I, perdona, en el paper que hi ha aquesta nota de LM, sí? Hi ha una altra vegada aquesta pota de gos, aquesta paulla. Vale. Com un segell. Vale. Entenc que me les podria fins i tot endur, no? Bueno, el Fuchs potser podria tornar. No, les deixo. Vale. Les deixaré. Però les memoritzo, al final tampoc és... Bueno, pots prendre notes dels quadres blaus. Sí. Entenc que sí. Molt bé. Què feu? Sortim i ens dirigirem... Bueno, jo si més no. I entenc que quan surti ja estarà la Charlotte per allà, no? Perquè haurà trigat menys en revisar... Sí, Charlotte ha anat a mirar com estava Arthur. T'has acostat fins a la biblioteca, doncs una altra tirada de sigil. Per provar-te el perill. D'acord. Doncs, a veure, això per aquí, això per aquí... Gasto un d'inèrcia... Quina dificultat era? 1. Vale, me'l torno a pujar i ja està. Veus a l'Arthur
a 1 metre d'un home que està llegint. Té la pistola desenfundada. Et veu, us veieu. La mirada us... Vale, però està això, o sigui, està la pistola enfundada, però com estava, que no me'n recordo del tot. O sigui, l'està com... Està molt a prop de l'home, però no l'està amenaçant. Vale. Està preparat per si cal posar-se just al darrere amb la pistola. I faig com una senyal, va, senyalo una altra direcció a la finestra de sortida per on m'ha entrat. I a poc, sense deixar de mirar amb aquest home, amb la pistola aixecada, vaig enrere fins a arribar amb ells per sortir. Sortiu una altra vegada per la finestra per on heu entrat, com si mai haguéssiu estat aquí. Entenc que heu tornat les claus. Sí. I torneu a estar al carrer de Viena. Són les 10 del vespre. Ja no hi ha ni una ànima pel carrer. Què voleu fer? Què teniu, nois? Noies, perdó. Sí, jo unes notes més que interessants, la veritat. L'Ehrlichman deu tenir informació, hauríem de revisar una mica què sabem i què ens ha dit fins ara. I els ensenyo les notes que he pres, o els explico una mica, no? Que l'Albert Fuchs està ficat amb alguna cosa d'aquesta espècie de secta, que l'Ehrlichman també ha de tenir informació sobre... Bueno, estan buscant uns artefactes, alguna cosa que els ajudi i que, pel que es veu, l'Ehrlichman ho està descobrint però els ja està amagant, d'alguna manera. Però creuen que sap la localització. L'Ehrlichman és mort. Però sabem que està estudiant coses sobre civilitzacions perdudes i egiptologia. Sí, però qui és aquest LM? Si hem de parlar això, prefereixo que sigui en el pis. Sí. De totes maneres, tu has trobat alguna cosa, Charlotte? Sí, calaixos tirats pel terra, tot remogut i res en cap d'ells. Res. Com si algú s'ho hagués emportat tot ràpidament i hagués marxat. Collons. Anem una passa endarrere. Espero que demà puguem anar amb moltes passes més endavant. Espero que el mexicà tingui alguna interessant. Esteu segurs de donar-li el llibre? Tu, Charlotte, podries fer una lectura durant aquesta nit d'aquest llibre, almenys saber si és segur donar-li o si tu em pots treure alguna informació. Ai, Lasmi, només passar per la porta és el que anava a fer. D'acord, doncs tornem a l'hotel. El pis franc. El pis, sí, que teniu sobre la forneria. A l'hotel, diu el Cachondo. Ah, sí, està bé. No seria tampoc. Sí. Home, 20 metres quadrats, què més vols? Joder. El problema és que ens han vist la cara als dos llocs i... Aquí també ens han vist la cara, ara? No, Ah, però aquí sí que ens han vist a la tarda. sí, i tot està igual. Apareixen 3 estrangers, es roba un llibre. Segur que sospitaran de nosaltres, però bueno. Doncs potser el que hem de fer és no estar aquí quan sospitin.
Sí. Demà serà un altre dia. I entenc que us en aneu al pis a dormir o a llegir, perquè la Bueno. Charlotte sembla que llegirà, no? Dormir està sobrevalorat en aquests moments per a Charlotte. Segur que llegeixes molt ràpid, home. Vale, doncs fes-me una tirada d'ocultisme amb raó, jo crec. Un segon. Vale, esoterisme, no? És el que tinc jo posat. Vale. Sí. Gasto un d'inèrcia. La recupero. Vale. Sí, era un èxit només. Et passes unes quantes hores llegint mentre els teus companys dormen. I a mesura que vas avançant en aquest llibre te n'adones que no té cap valor. No té cap valor. És un llibre, sí, parla de somnis foscos de la gent i de pantomimes. Testimonis de... No hi ha suc, no hi ha res, no hi ha res. El llibre no té gaire valor. El qual et fa plantejar per què un tio com l'Ernst voldria això. Si és que no, és que volia que en Sidler no el tingués. Però com a valor esotèric aquest llibre no en té. No té. I entenc que finalment en algun moment te'n vas a dormir. No? Llavors sí. Entenc que Arthur i l'Asmi estan també dormint o estan... que no Porten poden... hores. Bueno, no ho sé, que em diguin. Sí, sí. Algú ha de descansar, si no... Doncs sí, ja veiem que és un llibre que sembla innocent a mans de la gent, llavors ja vaig a dormir. Vale. I si voleu, si no hi ha res més important, saltem fins l'endemà sobre les 9 del matí, caminant cap a la llibreria, o teníeu pensat fer alguna cosa diferent? Anàveu a fer això, no? No. I ens trobem davant d'aquesta porta una altra vegada, aquesta porta de vidre translúcid, en aquest carreró. Quan obriu la porta no hi ha ningú, heu de tornar a remenar la campaneta. Recordem les piles de llibres que hi ha a tot el vostre voltant i aquelles fileres d'estanteries i aquest mexicà gros, fort, amb barba, que s'atansa fins al mostrador. Ho teniu? El trec del bolso, el col·loco a sobre de la tauleta, de la seva taula, del mostrador. Ja el tens aquí. Somriu. Quina cara va fer? Quina cara va posar? Bueno, Va veure? cap cara. No... Suposo que es va trobar la sorpresa a l'arribar a casa. M'imagino la seva cara. Agafa el llibre i el tira sobre una pila de llibres que té allà, sense cap importància. Volíeu el que la Gisela el que l'Elrich em va deixar per la Gisela. Mira pel mostrador, remena i treu un sobre que hi posa Gisela. És això, em va deixar això. Em va dir, si la Gisela o algú ve a demanar això, que els hi donés. Doncs aquí ho teniu. Es veu obert? Es veu... Sí, no és un sobre tancat, és un sobre simplement plegat. O sigui, que han fet el plec, però no està vinculat. I Doncs... ho comparteixo, Vale. Tot i això, la Laxmi el mira i li diu: ho has mirat? Saps de què parla? És un paio molt enigmàtic, aquest, l'Elrichman. Vale, ja ho tenim.
L'últim? Entropia. What? Ja m'explicareu què vol dir amb això, no ho sé. Aquí ho teniu. Això és el que m'ha deixat. Res més? No hi ha res més? No hi ha res més. Això és el que va deixar. Estàs de broma. El que ha d'obrir les portes de... Com ho vau dir? Les portes de la història? Doncs aquí ho teniu. Això és el que l'El Richman va deixar. Així a primera vista, em sona d'alguna cosa relacionada amb esoterisme, això? No. No. Et sona com a algo més científic. Això és una teoria física. No té res a veure. Haurem de parlar amb la Gisela, perquè això... I res el mateix. Sí, això existeix, que cabron. El què? Que sí que la fórmula existeix. Sí. Feu-me... Per acabar, una tirada de... Ara, espera. Observació. No, raó més acadèmia. Dificultat 3. Per veure si algú ho sap. Jo no cal... Dificultat 3 vol dir que un de nosaltres ha de treure 3 èxits o entre tots? Perdoneu, dificultat 2. No, un de vosaltres ha de treure 2 èxits. Dificultat Estàs 2. flipant, jo. Has tret la inèrcia? Vale, jo he gastat un d'inèrcia i tiro. No, Gasteu-la vosaltres, jo. Mira, aquí tens els dos Sí? èxits. Bueno, tiro perquè ja aquí som. Tens una complicació, també. Bueno, però tinc un èxit, mira. M'ha fet il·lusió. Que era raó i acadèmia, no? sí. I esoterisme. Bueno, igualment he No. tret No, dos ciència. Acadèmia, en aquest raó cas. i Ciència. acadèmia. Com ciència? Bueno, si tenies el focus de ciència... Ah, bueno, si tens el foc de ciència, sí. Ostres, jo he tret un èxit. Mira, jo també. No sabeix per res, però... Vale, la complicació me la guardo. Sí, Me te la la pots quedar. converteixo a 2 punts d'amenaça, Mhm. que ja les faré servir el pròxim dia. Aquesta fórmula, només us donaré aquesta informació i acabarem. Aquesta fórmula és la fórmula de l'equació de l'entropia i la va definir Ludwig Boltzmann, Sí. un vienès. I aquí acabem. Però no és LM, eh? No hi ha cap LM aquí. No sé. A veure la Gisela, si ens... Us donaré una pista més. Un vienès mort. I aquí sí que acabem. Vale, ja està, ja ho tinc. Perfecte. Ja sé qui és. Molt bé. Bueno, doncs res, ho deixem aquí. Avui acabem aviat. Ho hem deixat en un bon punt. Així a la setmana penseu què voleu fer amb aquesta informació. En Fer té idea o no? Sí, una mica. Ho he de revisar, això, Si no... Doncs res, despedim a la gent del Twitch i ens veiem dimarts que ve per Molt continuar. bé. Molt Vale. bé. Vinga, bona nit. Bona nit. Bona nit.